projecte Actuem són els tallers que fem amb els grups de joves, que són tallers de teatre social que fem durant tot el curs escolar un cop a la setmana. Després d'uns anys vam dir, tenim que fer una trobada perquè puguin, això, sobretot sentir que no estan sols amb els seus problemes, sinó que hi ha nois i noies a tot arreu de la seva edat, més grans, una mica més petits, que tenen moltes dificultats i que de sobte pugen a un escenari i aquesta dificultat es converteix en teatre. El día de la representación voy a estar súper nerviosa. Imagino que tendré nervios como todo el mundo cuando actúa delante de muchas personas. Imaginarme que no hay nadie. Jo des de petit m'ha encantat el teatre i no tinc cap vergonya per sortir a l'escenari. Jo la verdad es que no tinc vergonya. I gràcies a la meva professora ho he superat tot. L'aposta per això de l'Institut amb el teatre social ja fa molts anys que gaudim d'aquest projecte. Pensem que el teatre té unes possibilitats enormes dintre del món de l'educació i en concret el teatre social l'ubiquem dintre del currículum dels alumnes que cursen el que se'n diu l'aula oberta, que estan o bé a segon o bé a tercer, i és un espai on ells poden expressar, és un espai on es treballa molt tot el tema de les emocions, dels problemes que els poden afectar en forma lúdica, en forma de teatre. La cohesió del grup, el respecte entre ells, això es nota molt, molt. És un espai on hi ha una confiança, on hi ha una desinhibició i això ajuda molt. Tienes una energía superpotente, canalizada, sería... Yo te he puesto un 9. Enhorabuena, crack. Que tiene muy buen sentido del humor, ¿no? Sí. Yo también. Que eso te favorece mucho. Es muy paciente, ¿no? Y eso es muy bueno. Que haya esta asignatura en mi instituto, pues ha sido muy buena idea y yo creo que tendría que expandir esto en demás institutos y tal, para enseñar a los chicos como yo y a las chicas, que, o sea, no es solo estudiar y tal, y que también pues hay actividades como estas. Lo que pasa es que es muy tímida la Laura. Se tiene que relacionar más con todos. Que uno, si se quiere abrir, necesita que la otra persona esté abierta, porque es que si no, no... Vam començar a treballar sobre la història de la platja i allà volíem ficar la història dels somnis, sí? Vam començar a parlar de quins somnis recurrents ells tenien i a partir d'aquí vam anar estirant el fil. Ens va semblar molt interessant el tema dels somnis perquè té un component oníric que permet a nivell teatral treballar moltes diferents, diguéssim, corporalitats, establir històries una mica surrealistes. I el que estem fent ara és quin nexe pot unir aquests tres somnis. I hem començat amb una idea d'uns amics i amigues que estan a la platja i hi ha diferents grups. Hi ha el grup dels banyistes, el grup dels cambrers, el cocotero, el surfista, y a veure cómo es relacionan entre ells. Podéis ir subiendo la bandera verde, podéis discutir sobre si es verde y amarilla, yo qué sé, ¿no? Vale, también. Yo soy la que está por el trabajo. Y yo soy la despistada de toda la vida. Vale. ¡Acción! No, la ponemos roja, quítada ahí, anda, que ya la pongo yo. Mira, la que está por el trabajo 100% soy yo. Cuidado con la gente que se nos va. Aquest grup es va apuntar en un concurs per complir el somni de les vostres vides. Com si fos un programa de televisió o alguna cosa així. Vols participar al concurs de la teva vida, al somni de la teva vida? Ves a la pàgina de Facebook. I després podem fer la trucada. Y después podem fer la trucada, porque así también tenemos música. Yo creo que al principio sería chulo como que ver a todos con el móvil o con la tablet o con el ordenador. Entonces, como que sonara un mensaje
y todos dijeran, o sea, vieron un mensaje como que sí, y apagar la luz y apareciéramos todos en la casa, como que hemos recibido el mensaje y hemos dicho que sí. Molt bé. L'obra d'aquest any tracta sobre un concurs de Facebook que és per trobar el somni de la nostra vida. Ens diuen que hem d'anar a una casa i allà ens quedem i passen coses estranyes. ¡Yupi! Pero yo me estoy rayando, no sé qué coño pasa aquí. ¿Y esas cajas o eso que sea se van a quedar ahí? No sé, pero yo no voy a tocar eso, me da miedo. ¿Serán? Hola, ¿qué ha pasado? Oye, no se puede salir de aquí. Yo no levanto la mierda, chaval, levántala tú. ¡No! Esto no puede estar pasando, esto es raro, esto es muy raro, por favor, tenemos que salir. Oye, tú pónganos al creador de esto, sácame de aquí, ya que no puedo más. Desconnecteu dels que estem aquí i passeu-vos-ho bé aquí. Experimenteu, jugueu. 1, 2, 3, 4. És un grup de gent que no es coneix i està en una habitació. I estan tancats i es barallen i volen sortir. ¿Tú qui ets? Mira que és negra. Deixa, no t'ha fet res. Ah, mira, està damunt. Està tancat, això. Hola? Ajuda! Intenten buscar solucions però no la troben. Contesteu-me! Qui ens ha tancat aquí? Estem aquí tancats per una raó, perquè volen reclutar-me. Però segur que has sigut tu. Perquè si no diries això? En l'obra es tracten diversos temes, no? Hi ha el tema dels estereotips, el tema una mica l'assetjament cap als altres, una mica dels prejudicis que tenim cap a certes persones, una mica també tractem el tema de l'empatia, algú que es posa en el lloc de l'altre, doncs diversos temes relacionats molt en els sentiments i en la manera de relacionar-se d'ells. Prou, que això és molt cursi. I no sabem al final i continuarà. Recordeu, estem en el 2075. Com ets, Eugen? Pues hago de un viejo que se llama Eugeni, que ahora no me acuerdo cuántos años tengo, y participé en una guerra y soy muy cortés. Jordi. No, George. George. El psicólogo George. Hago de psicólogo en una residencia del futuro y estamos interpretando pues una residencia con un montón de viejos, doctores y hasta robots. Mi personaje se llama Dolores, es la persona más joven de ahí, habla mucho, es la radiopatio de allí, intenta timar a toda la gente por dinero y eso, y trafica con las pastillas de esto. Hola, papá. ¿Qué tal? ¿Cómo estás, tía? Bé, molt bé. He posat unes quantes multes. Ja està aquí. Comporta't, sisplau. Hola. Hola, preciosa, com estàs? Bé, molt bé. Passa, passa. És una noia. Hola. Sí, és la Mireia. Em dic Mireia, encantada de conèixer. No ho veus que no és normal? Que no és normal el què? Que m'has enamorat d'una noia? Això no és normal. Això no és normal, mira! Què no fas? és normal! Tu te'n vas cap a fora! Deixa-la, què fa? Si hi ha algun problema, jo me'n vaig. L'obra aquesta va sorgir perquè en comentaris amb els nois i noies del grup de sobte sortien molts prejudicis a casa, que sentien a la família, als amics, al seu entorn.
I vam pensar que, ostres, que era una cosa que tenim que parlar d'això que passa amb la gent que és diferent a tu, no? Per què, sense conèixer-la, ja parles malament d'ella? Este es mi novio Gustavo. Hola, mucho gusto. ¿De dónde eres? De Argentina. ¿Sales con un sudaca? Solo tengo el acento un poquito diferente. Acento de gilipollas. ¿De gilipollas, mamá? Pobrecito. Yo no soy gilipollas, soy argentino. Yo también tengo un secreto. He perdido la virginidad. Pero ha sido con Paco, el del segundo primera, y me ha gustado. ¿Cómo que te ha gustado? ¿Pero qué dices, hijo? Eso sí que te gustará. Además, usted cocina, ¿no? Usted va al lavabo, ¿no? Usted hace todas sus necesidades. Yo hago lo mismo, así que no me falte el respeto, porque tan diferentes no somos. El teatre social el que fa és un mirall dels conflictes sobre els quals volem reflexionar o trobar maneres de fer diferents, no? Què millor que poder assajar la realitat, no? Que és el que deia el Boal. Per mi el teatre social és el fet de, primer, acostar el teatre a la gent, als interessats, al públic, a l'espectador, i per l'altra banda és una eina, és una manera de, a través del teatre, ajudar en molts aspectes de la vida. Mai són solucions el que oferim, sinó al revés, moments de crisi per veure quin és el canvi.